¿Cómo quieres ser mi amiga? Veus aquesta canonada? Perquè l'aigua pugui arribar fins a casa teva, n'hi ha una xarxa de més de 20.000 quilòmetres per tot Catalunya. Potser et semblen molts, però també hi ha unes altres canonades igual d'importants que són infinites. Són les que connecten projectes com el que desenvolupen el Mario i el seu equip amb el Ferran. Una de les conseqüències del canvi climàtic és que tindrem temporades de sequeres més intenses i això pot afavorir els incendis. Per aquest motiu, per a nosaltres és vital comptar amb projectes que ajudin de forma sostenible a augmentar la resiliència i la seguretat de les zones forestals en contacte amb nuclis urbans davant dels incendis. De la mà d'institucions públiques i privades, a Akbar treballem per implementar projectes que ens ajudin a mitigar els efectes del canvi climàtic a través d'un ús més sostenible de l'aigua. En aquest cas, gràcies a la utilització d'aigua regenerada, podem alimentar xarxes de defensa hidràulica als boscos. La del Ferran i el Mario és només una de les canonades que connecten Akbar amb tu, però n'hi ha moltes més. Tota una xarxa de canonades infinites que ens permeten assegurar que el cicle integral de l'aigua sigui també el cicle social de l'aigua.